Bueno. Tenim a la Maricel. La Maricel, què tal? Hola, hola, Uso, què tal? La Maricel. Tota engalronada, amb les seves arracades. En Peter Jones. Porta un Capricorn, no? Al darrere. Això. Aquí els àtoms. Spinor. Samarreta d'espiral, no és això? Sí, porto 3 mesos sense canviar. Sí, jo també, només sé a canviar-la. L'atractiva Jandra, aquí sempre super arreglada, una seva samarreta. La Carme, ara crido jo aquí. que és molt semblant a la vida real, Carme? És molt a la vida real, aquí. La Imma, hola Imma. Mira com se'n riu. En Renzo. Ei. Estem tots ja, no? I aquí tenim el planetari.